La darrera part d'aquesta càpsula d'introducció al màrqueting mòbil té a veure amb els mecanismes de publicitat i d'aplicacions, els més massius, per dir-ho així, no? I quan parlem de publicitat i parlem de màrqueting mòbil, estem parlant sobretot de connexions a internet a través del mòbil com a dispositiu, no? Ja ho hem avançat abans, a la part de la introducció, que no és el mateix que fer-ho des d'un PC, que té similituds i té diferències respecte a connectar-se. Per exemple, i aquí podem veure, una de les coses que té igual és que no és que hi hagi una internet perquè la vegin els mòbils i una internet perquè la vegin des dels ordinadors. No, els dominis i les URLs es poden veure des de qualsevol dispositiu, sigui un ordinador, sigui un mòbil o en el futur una rentadora si fa falta. Per exemple, si nosaltres ens connectem a internet per accedir a Google, per exemple, veure, ens connectem, veiem que www.google.es, tenim aquí un navegador que està adaptat a veure-ho des del mòbil, en canvi era la mateixa, però ens permet també, com podem veure aquí, veure, pel cas que tinguéssim un iPhone o un dispositiu mòbil amb més resolució, veure el que és la pantalla clàssica. Ens connectem i aquesta és la pantalla que podríem veure també des de l'ordinador, d'acord? Amb tota la resolució i en tots els accessos i a les possibilitats que té el cercador Google. Així que tornem a recuperar-la des del mòbil. Jo crec que si hem de definir quines són aquestes diferències entre connectar-se en un dispositiu tan petit com és aquest o connectar-se amb un ordinador, bàsicament es resumirien en tres grans grups. Un és que això no té ratolí, per tant la possibilitat de fer scroll o moure's la informació d'una banda i l'altra és força més limitada. Aquest és un model amb un teclat complet, però n'hi ha molts que tenen el teclat numèric i que has de penjar diverses vegades per accedir a una lletra. Té certes restriccions que fan que no es puguin fer les mateixes coses que es fan o esperar que l'usuari faci les mateixes coses que fa si es connecta des d'un ordinador. Per exemple, no li posem un formulari de contacte força llarg perquè és molt feixuc emplenar-ho des d'un mòbil. Però al mateix temps, aquest dispositiu té coses que un ordinador no té. Per exemple, és un telèfon. Per tant, és lògic, o sembla lògic esperar, que si fem una cosa adaptada en aquest format, li posem fàcil que es posi en contacte amb nosaltres simplement clicant i marcant ja el número de telèfon. No fa falta només posar-li allà anunciat perquè el vegi i vagi a un altre lloc per trucar. Però també si volem que interaccioni i que participi en la nostra campanya publicitària, perquè és un ús, diguéssim, més de publicitat el que se li està donant al portal, per posar un exemple, doncs que pugui enviar fotos que s'hagi fet ell mateix des del propi mòbil o que pugui fer servir la càmera o que pugui qualsevol cosa que faci servir aquestes altres coses que li permeten interactuar amb la nostra campanya publicitària. I com a tercer, diguéssim, gran bloc de diferència respecte a l'internet des d'un ordinador com el coneixem, hem de pensar que la persona que s'està connectant, probablement, si ho està fent des d'un mòbil, és perquè no té a mà un altre ordinador. Per tant, probablement estigui buscant certa informació que la necessita en aquell moment i que té a veure el context de mobilitat en el que es troba o en el lloc en el que està. Per tant, és ideal, diguéssim, per tenir en compte serveis de geolocalització o per accedir a determinada informació que en aquell moment necessita trobar-la. I per tant, això ens diu quin tipus d'informació, per exemple, ha de tenir a la versió del portal que tingui adaptat al mòbil, si decidim que en tingui un. No? En tot aquest context, per resumir-ho, diguis, home, per què pot necessitar algú o plantejar-se tenir un portal adaptat a que sigui accessible des del mòbil? Bàsicament, identificats ja com dos grans grups. El primer és, doncs, perquè tu no sempre tries el dispositiu des del qual la persona que es connecta a tu. Per exemple, en un moment determinat algú pot venir a visitar-te o ho necessita i en aquell moment no té l'adreça o no té el telèfon per contactar i té a mà un mòbil i no té a mà un ordinador, així és que ens busca, no? I això, llavors anem a veure com pot trobar aquesta informació en funció de que tingui ja una web adaptada al mòbil o que no la tingui. Hem de posar dos escenaris possibles. Ens connectem a la web i imaginem que hem d'anar a un determinat
lloc, que sabem la seva adreça, o l'hem trobat pel buscador, o perquè estava a la targe, o pel que sigui, no a la targe no perquè tindria el telèfon, però en aquests moments no podem accedir. Llavors ens connectem a internet, busquem la pàgina web d'on és, ens connectem des del mòbil perquè no tenim res més a mà, i bueno, hi trobem una pàgina web existent que no està adaptada al mòbil i, per tant, doncs, probablement ens està abocant molta informació que no necessitem, com la memòria corporativa, com tota la llista llarga de serveis que tenen. A més, fa que tardi molt a carregar, perquè té molta informació posada allà, fins i tot fotos, que potser fotos que estan preparades per ser vistes en un display força més gran que aquest. I al final l'únic que necessitem trobar és, bueno, és un contacte, perquè els hem de trucar per dir que arribarem tard a la reunió. Així és que finalment aconseguim trobar dintre d'aquesta gran pàgina web on està el telèfon, però el problema que tenim és que ara necessitem un paper i un bolígraf per aportar-nos-el, perquè clar, necessitem el mateix mòbil per trucar i és amb el dispositiu que ens hem connectat i resulta que no té un enllaç on puguem fer-ho. En canvi, alternativament, doncs, si aquesta reunió la tenim en un lloc i aquell lloc on hem d'anar ja disposa d'una pàgina web adaptada al format mòbil i pensant en aquestes tres coses que hem vist, doncs, probablement el que ens trobarem és que vagi molt al gra, o sigui, no et doni tota la informació que necessites, sinó únicament una que et permeti identificar que són ells i no són uns altres, a més amb un logo que probablement ja és més reduït en quant a dimensió, i la informació bàsica, on està, com s'hi arriba i el telèfon, de forma que si el marquem doncs ja ens posa directament en contacte amb ells, perquè és des del mateix telèfon des del qual ho fèiem. I aquest és un dels usos que pot tenir connectar a internet del mòbil. L'altre fonamental que pot tenir és com a diuen landing page, és a dir, com a lloc on arribes quan per a continuar una campanya publicitària que està feta, diguéssim, a l'exterior. És a dir, veig un anunci en una marquesina, m'agrada, em vol explicar més, cosa que allà no hi cap, per exemple, i dius, bueno, doncs connecta't a tal pàgina web i aquí t'expliquem més si t'interessa. I que com en aquell moment doncs, té un mòbil a mà, li diem, si et connectes des del mòbil no fa falta que t'esperis arribar a casa per veure-ho, sinó que ja et donem la informació en aquell mateix moment i fins i tot ja ens pots contactar, si t'interessa, trucant des del mateix mòbil. No? Però moltes vegades doncs, la gent no espera alguna cosa intrusiva, com trucar un telèfon perquè un assessor comercial ens doni tota la llauna, sinó que el que prefereix és, de forma menys intrusiva, connectar-se a un lloc on te pugui llegir aquesta informació i després ja decidirà si contacta o no contacta. I això pot ser una pàgina web. Un cop hem decidit, pel que sigui, que hem de fer aquesta pàgina web i la fem, el segon pas en el que hem de pensar és en la promoció de la mateixa. Com fem perquè es conegui, perquè tingui tràfic i per donar-la a conèixer. I aquí no hi ha molta diferència respecte al que seria una pàgina web convencional. És a dir, les maneres de fer-ho són pràcticament les mateixes. Només hi ha una novetat, que és el tràfic que vingui de fora a la web. Llavors, passem molt ràpid sobre els mecanismes convencionals que ja coneixem. Per exemple, banners. Podem publicitar amb banners que estiguin en un altre portal i quan algú es connecta en aquell portal i hi ha la nostra publicitat i li interessa, cliquen allà i ve a la nostra web. Per exemple, ens connectem a internet i si anéssim a Orange World, per posar un exemple amb aquest operador, que és un portal, o a 4.mobi, que és un lloc on podem veure el que fan de la programació de la tele en aquests moments, o fins i tot notícies, doncs veiem un banner que ens pot interessar pel motiu que sí, i cliquem en allà i ens pot portar a la pàgina a donar la informació. En aquest cas aquí veiem una publicitat de Google i com que això el que farà és descarregar-te una aplicació que jo ja tinc, no farem un clic aquí, sinó que passaré a una altra pàgina per veure si tenim sort i ens canvia el banner que veiem. I bueno, no sé si hem tingut sort o no hem tingut sort, en qualsevol cas és un anunci d'alguna cosa que ja no és Google i per tant cliquem aquí i ens porta a la pàgina web on ens podria portar i aquí el lògic seria esperar que si volguéssim demanar ja informació aquí mateix hi hagués el telèfon on els poguéssim trucar, com és aquí pinxar per a llamar i ens posa en contacte amb ells si la informació que hem llegit ens interessa. És una manera menys intrusiva de tenir aquest tipus de promoció. Una altra manera de promocionar-se és en els cercadors.
De la mateixa forma que contractem a Google, podem aparèixer en els resultats de cerca o contractar campanyes específiques d'AdWords i dir-los, escolta, també volem sortir en els mòbils o no, no volem sortir en els mòbils. I dependrà molt del context, del sector en el que estem i de si ens interessa que quan algú es connecti des d'un mòbil poder aparèixer en funció de la paraula que estigui buscant o no estigui buscant en aquell moment. Per exemple, doncs, suposem que estem pel centre de la ciutat i volguéssim buscar un restaurant perquè ens hem trobat amb uns amics i en aquell moment no sabem cap i obrim el Google i ens posem a buscar. Pues, ens poden sortir una sèrie d'enllaços de gent que està patrocinada o no necessàriament, sinó que és posicionament natural. Per exemple, en aquest cas, posem aquí, i aquí veiem una diferència fonamental, que és que Google ara ens permet posar el telèfon i perquè el telèfon surti només quan està a un anunci que es mostri des d'un dispositiu mòbil, perquè és on té sentit, i en canvi no té sentit quan està en un context de connectar-se des d'un ordinador. A part d'això, Google també dona més informació i fins i tot ens permet connectar-nos a la nostra pròpia pàgina web, també. El tercer mode de publicitar-se, i probablement sigui el més interessant de veure aquí perquè és innovador, és aquell que fa que porti cap a la nostra web gent que en aquells moments no estigui connectat a internet des del mòbil perquè no és habitual estar-hi i el percentatge d'ús, diguéssim, és més baix. És a dir, en el mòbil la gent no està navegant passant d'una pàgina a una altra, sinó que moltes vegades es connecta, agafa la informació i desapareix i, per tant, convé que també busquem en aquesta gent que es connecti des d'altres medis. No? I aquí hi ha, bàsicament, dues maneres de fer-ho. O bé, enviant un SMS, demanant-li que enviï un SMS en el qual li tornem com a resposta del missatge el que seria l'adreça web on està el portal, i això s'acostuma a fer i és bastant habitual de fer-ho en el cas de campanyes publicitàries on no volem que es connectin a la pàgina mare, que acostuma a tenir un domini bastant curt, sinó que volem que ho faci directament a un lloc on li dones informació concreta de l'anunci publicitari que està veient en aquell moment. I l'altra manera de connectar-se o de dir-li com connectar-te és mitjançant una tecnologia que s'ha posat bastant de moda últimament, que se'n diuen els codis bidimensionals o també coneguts com a QRs, com és el cas d'aquest codi, que et permet que, per exemple, el mòbil té un software que és un lector d'aquest tipus de codis que o bé ja ve de sèrie, els Nokia moderns acostumen a portar-lo, per exemple, o bé te'l pots descarregar de molts portals de forma gratuïta i el que fan és interpretar aquest codi i portar-te cap a l'enllaç corresponent. I ja per tancar aquesta càpsula de màrqueting mòbil, voldria parlar una miqueta del tema de les aplicacions. Les aplicacions avui en dia estan tenint una tirada impressionant i van començar amb un concepte que se li deia d'advergaming, és a dir, publicitat en el joc, que és un concepte que no és propi del mòbil, de fet els jocs d'ordinador els acostumen a portar, i bàsicament estableix que algú s'anuncia posant-se al mig d'un joc. Això tenia una bona acceptació en el cas dels jocs d'ordinador perquè li afegeixen realisme, no? Ningú es pot imaginar un campionat del món de futbol sense publicitat, sense tanques publicitàries, o una carrera de Fórmula 1 o de rally sense els patrocinadors, i era una font d'ingressos per a la gent que fa el joc. Això en el cas del mòbil, el que es tradueix és que hi ha tot un mercat d'aplicatius d'aquests senzillets que descarregues del mòbil, tipus Tetris i tal, on en comptes d'haver de pagar un preu alt per descarregar-te'l, alguna marca comercial pot decidir, diguéssim, patrocinar-lo, permetre't descarregar-te'l amb el cost d'un missatge convencional perquè ells han patrocinat el desenvolupament i, a canvi, diguéssim, és un joc que està adaptat i que té els seus colors o té el seu logo en algun punt i el que aconsegueixen és entrar en el seu mòbil, no? Estar allà presents en una icona, en l'aplicatiu aquest propi, amb la marca que ho està patrocinant. I més recentment, ja amb l'eclosió dels iPhones i de tots aquests dispositius, diguéssim, ha agafat cos el tema de les aplicacions, per exemple, per intentar barrejar ja el que sigui publicitat, promoció, amb divertiment, entreteniment o procurar donar serveis, doncs perquè aquestes aplicacions siguin útils per l'usuari i amb això aconseguim que se les descarregui, que les tingui en el seu mòbil, que tingui la nostra marca en el mòbil i al mateix temps ell doncs, obté el benefici d'aquesta aplicació. Un exemple que és molt paradigmàtic, per exemple, és un aplicatiu per iPhone de Pizza Hut que permet fer les compres online i que m'agradaria veure en una petita introducció d'un anunci
dels Estats Units. Introducing the killer app for your appetite, brought to you by Pizza Hut. És un anunci que està en anglès, però jo crec que s'entén perfectament el que intenta demostrar, el que intenta ensenyar a fer. You can drag it, tap it, pinch it, stretch it, tilt it, shake it, play it, order it and enjoy it. The Pizza Hut app is a revolution in mobile ordering. La reflexió és, fa falta realment que un portal electrònic triï si la pizza la vols petita, mitjana o gran, movent amb els dits per la pantalla? No, però ho fa més divertit i això fa que la gent s'ingressi més a fer-la servir i aconsegueix que és difícil barreja entre les necessitats d'un i les aspiracions dels altres. Llavors jo crec que amb això ja hem donat un ràpid i breu, intens repàs a les diferents disciplines del màrqueting mòbil i esperem que hagi resultat atractiu i agradable i amb això acabem ja, diguéssim, aquesta càpsula d'introducció al màrqueting mòbil.